soc Dani Martínez, això és Animàtiques. Elles són la Platja i la Nit, són dos de les meves 3 filles. La Júlia, que és la gran, és la que està filmant aquest vídeo. La meva pàgina web és danimartinez.eu i aquí trobareu diferents coses. L'enllaç del canal, un blog que vull engegar i diferents coses. Avui farem servir un material que us explicaré en el blog de la meva pàgina web com l'hem fet. Al vídeo d'avui parlarem dels nombres primers. Elles m'ajudaran? Sí. I tindrà 2 parts. Primer us expliquem què és un nombre primer i després us ensenyarem com podem veure quins són els primers nombres primers dintre dels 100 primers nombres. Sí? Mireu, hem preparat això d'aquí. Estem fent vídeos amb el material que tenim per casa aquests dies. Mireu, hem preparat aquests gots per explicar-vos què és un nombre primer. Mireu, per exemple, si nosaltres agafem una quantitat de gots, per exemple 12 gots. Aquí n'hi ha 12. Mira, aquí hi ha 12 gots, Doncs anem a intentar posar-los en forma de quadrat o de rectangle. Cada 6 cada una, ¿vale, Platja? A veure com ens surt. Intentar ficar-los en forma de quadrat o de rectangle. Hi ha diferents maneres de fer-ho. A veure com us surt, mira. I una altra és així. Espera, que aquí no ha sortit bé això. No? Sí, ha sortit bé. Mira, aquí hem fet un rectangle... De 3 per 4. Molt bé, de 3 fileres per 4 columnes. Perquè 3 per 4 són 9. 3 per 4 són 12. Ai, 12. Vale. Doncs tenim 12 gots i l'hem ficat en forma l'hem posat en forma de rectangle. En aquest cas hem fet un rectangle de 3 per 4. O sigui, 3 fileres per 4 columnes. Però es pot fer així. També es pot fer així, molt bé. I això serien, en aquest cas, estaríem fent 2 per 6, que són 2 fileres per 6 columnes. Doncs... Perquè la meitat de 12 són 6. Vale, perfecte. Mira, sempre podem intentar ficar un nombre en forma així, de rectangle o de vegades de quadrat. Però això no sempre ho podem fer. Hi ha nombres que no els podem posar en forma de rectangle o de quadrat. Per exemple, intentem-ho amb 7 gots. A veure si podem intentar de posar-ho en forma de rectangle o de quadrat. Jo sé. Impossible. Perquè el 7 no donen les multiplicacions. Vale. Si el nombre que volem posar en forma de rectangle o de quadrat és el resultat d'una multiplicació que coneixem, doncs ho podem posar en forma de rectangle o de quadrat. Però si no és el resultat d'una multiplicació que coneixem, no podem posar en forma de rectangle o de quadrat. Anem a fer ara, per exemple, amb 9 gots. A veure si ho podeu posar en forma de rectangle o de quadrat. No. Però no és com intentem Platja sempre. Sí. Ah, sí? Però així no. A veure... Sí. Així no. A veure, prova-ho. Ja, però així sí. Així sí. Aquí podem fer un quadrat. Veieu que forma un quadrat? És un quadrat que fa 3 per 3. 3 files per 3 columnes. Doncs... Jo soc una columna. Hem vist que hi ha nombres que podem posar en forma de quadrat o rectangle i hi ha nombres que no els podem posar en forma de quadrat o rectangle. Per exemple, hem vist amb el 7. Amb el 7 hem vist que no hi havia manera de posar-ho en forma de quadrat o de rectangle. Sempre ens sobra un got, no sabem ben bé com fer-ho. Doncs l'única cosa que podríem fer amb el 7 és posar-ho en forma d'una única filera, o sigui, fer 1 per 7, o en forma d'una única columna. Que serien 7 per 1. I amb 2, no? Amb 2, intenta-ho. Amb 2 columnes, vol dir. No, te'n sobra una, perquè el 7 no és un nombre parell. No el pots repartir en 2 columnes. Però Si li treus aquest, el 2 és una acceptació. Ara ho expliquem, això. O sigui, que hi ha nombres que podem posar-los en forma de quadrat o de rectangle, i hi ha nombres com el 7, que l'únic que podem fer és una filera o una columna. Doncs els nombres que només podem posar en forma... Aquí en 8? Sí.
Vale, aquest sí que podríem posar-los així. Però amb el 7 no, que no podem. Vale? Els nombres que no podem posar en forma de rectangle o de quadrat és el que diem nombres primers. Vale? Són els nombres que si mirem a les taules de multiplicar no són el resultat de cap multiplicació, només d'una multiplicació per 1. Per exemple, el 7, si miréssim totes les taules de multiplicar, només el trobaríem com a resultat de fer 7 per 1 o 1 per 7. Vale? Però no és el resultat de cap altre número, o sigui, el resultat d'una multiplicació de cap altre número que no sigui l'1 i ell mateix. Vale? Doncs amb això d'aquests gots els hem fet servir per explicar-vos el concepte de nombre primer. Vale? O sigui, el nombre primer és un nombre que no és el resultat de multiplicar, o sigui, que és el resultat d'una multiplicació diferent d'1 per ell mateix. Vale? Ara us anem a preparar aquest material que hem fabricat, que com us explicàvem el tenim en el blog, o en el blog el tindrem, el com l'hem fabricat. Anem a muntar un quadre amb tots aquests números. Vale? Vinga, m'ajudeu? Jo crec que tindrà aquesta més a dalt. Més a dalt? Vinga, aneu agafant d'aquí i aneu muntant. No, però agafa de l'altre. Sí, agafa un pilot, desmuntar, clar, no arribaràs tan amunt, mira. Fem una cosa, tu agafa del final i ves muntant per baix, mira. Podem muntar aquí el 10, mira. Anem posant-los més així. 5, el 6... Jo ho munto per aquí dalt, vale? I vosaltres aneu fent per baix, vale? Mira, el 7, el 8, el 9 i el 10. Jo sé com els que Se'ns ha caigut. És que són principis, saben? Ara us expliquem què farem amb tot això que estem preparant. Vale? Aquest material, cadascuna d'aquestes fitxes que ens hem fabricat, Papa, quantes tenim que fer? 10. 10 per cada filera. Les estem distribuint de l'1 al 10 en cada filera. Molt difícil. Després les ajustarem. Ok. És a dir, aquestes fitxes que hem fet, per un cantó són de color vermell i per l'altre són de color blau. Mira, hem d'ajustar, veus? Que l'1 vingui sota de l'1, el 2 a sota del 2, així és, vale? I venim més cap aquí, després mirarem que vagi tot bé. 90... No, Però ho faig perquè hi quedi bé, platja. 99, Vinga. 98, 97, 96, 95, 93, 92, Té volum més al final? 90. No, el 90 no. Aquí. Aquí el 90, sí. I aquí és el 81. No. No, aquí. Ah, no. Sí. Aquí és la filera del 2. Que guai. Això és un pilot. Un pilot. De plata. Espera. És aquí, vale? Sí. No. Jo salgo les teves, ja no em queden més. Això està malament. Què ha passat? No, Sí? aquí. Com us va? Malament. Mira, Mira. 199. Mira, a mi se m'han acabat les fitxes. En teniu més per aquí? Mira, El això 66. és el 66. Ah! Vale? Us semblava un 99 perquè ho teniu al revés. Però és un 66. Així. Vale, i ara ajustem aquestes aquí, vale? Les anem posant bé, a sota. Molt bé. És que soc més petit. Vinga. Aquí hi ha tots els que tenen 0, que tots els 9, Vale, perfecte, sí. Exacte, com diu la nit, aquí tenim una columna que tots acaben amb 1. I el primer només hi ha un. Exacte, aquí tots acaben amb 2, aquí tots acaben amb 3,
En 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100. Ah, no, Sí, 10 amb amb 0. 0. Acaben amb 0, que hi ha última allà. Vale. Doncs mira, ara anem a fer el següent. Anem a començar. Per l'1 anem a intentar deixar posats tots els nombres que siguin primers. Vale? Aquí al principi tenim el número 1, vale? I tots els nombres que tenim aquí, tots els nombres, de fet, són múltiples de 1. Vol dir que si multipliquem qualsevol número per 1, doncs obtenim aquest número. Vale? Doncs l'1 no ens serveix. Vale? L'1 diem que és un nombre primer perquè l'única manera que tenim de fer un quadrat o un rectangle amb l'1, si només tenim un got, doncs és posant un got sol. Però Vale? així seria com la rodona, no? Seria 1 per 1 mateix. I hem dit que això és un nombre primer. Quan l'única manera de fer-ho que tenim és en filera, diguéssim, és un nombre primer. Amb el 2, l'única manera que tenim de posar-ho és en filera, també. Vale? No. O en columna, exacte, sí. Vale? O sigui, podem fer 1 per 2 o 2 per 1. Vale? L'única manera que tenim de fer un rectangle o un quadrat és posant-ho en filera. Aleshores, això hem dit que era un nombre primer. O sigui que l'1 i el 2 són nombres primers. Anem a provar-ho amb el 3. Vale? El 3, si tenim 3 gots, tampoc tenim manera de fer un quadrat o de fer un rectangle. L'única manera que podem fer també torna a ser una filera. Vale? En filera o en columna. Vale? Per tant, el 3 també és un nombre primer. Anem a veure què passa amb el 4. El 4, si posem 4 gots, sí que podem fer un quadrat que faci 2 per 2. Vale? Aleshores, el 4 no és un nombre primer. Com que no és un nombre primer, el girem. Vols girar-lo tu, Platja? Girar. Sí. Com que no és un nombre primer, el girem en allà. Vale? Vale. Després ho mirem, això no dona, vale? I el 5, el 5 sí que és nombre primer. Vale. Fixeu-vos que el 4 és el resultat de fer 2 per 2. Per tant, no és un nombre primer perquè és el resultat d'una de les Però multiplicacions que també tenim coneixem. que girar tots els altres, Clar, no? tots els nombres que són parells els podem expressar com a múltiples de 2, és a dir, per exemple, el 12 és 6 per 2. Per tant, podríem fer un rectangle que fes 6 per 2. Vale? Tots els que acaben amb 2 són múltiples de 2. Per tant, els girem, perquè podem fer un rectangle. I amb el 4 també. Exacte, i tots els que acaben amb 4, amb 6, amb 8 i i amb 0. Tots excepte el 2, perquè el 2 no podem fer un rectangle de més d'una fila. Vale? Doncs girem tots els que acaben amb 4. Vale? amb 5. L'objectiu d'aquesta mena de joc que estem fent és que al final... El 6. El 6 també, sí. L'objectiu d'aquest joc que estem fent és que al final ens quedin de color vermell només els nombres primers. Vale? De moment estem girant tots els que acaben amb 2, amb 4, amb 6, amb 8 i amb 0. Aquesta no arriba, està les 8. Excepte el 2. Vale? Per tots els que ara estan en blau els podem fer, o sigui, podem fer o un quadrat o un rectangle expressant-ho com a multiplicació de 2 per alguna cosa. Vale? El 3 ja hem dit que era un nombre primer, que no teníem manera de fer un quadrat o un rectangle amb 3 coses. El 4 hem vist que era 2 per 2, per tant l'hem girat. I el 5 anem a intentar-ho amb els gots, a veure què passa. No. El 5 no hi ha manera de fer un rectangle o un quadrat si no és que els poses en una sola columna En fila sí. o en una sola fila. En columna. En fila o en columna. Vale? Per tant, el 5 també és nombre primer. El 6 ja veiem aquí que no és nombre primer perquè ja l'hem girat. El 7 podria ser que també fos un nombre primer. Sí, abans ja ho hem intentat, us en recordeu? Hem agafat 7 gots i hem intentat posar-los en forma de quadrat o de rectangle i tampoc hem tingut la manera de poder-ho fer. No hi ha manera. Per tant, el 7 també és nombre primer, no el girem. El 8 ja està girat, perquè és 4 per 2. I el 9, si agafem 9 gots, us sona que 9 sigui el resultat d'alguna multiplicació? 3 per 3. 3 per 3 són 9. Per tant, podem fer un quadrat 3 per 3. exacte, de 3 files per 3 columnes. Vale? Doncs el 9 el girem.
El girem perquè és 3 per 3. I els altres també? Vale? I el 19. Anem a fer una cosa. Amb el 2 hem girat tots els que eren múltiples de 2. Anem a girar tots els que són múltiples de 3. Per exemple, El 5. el 3 per 1 no el girem perquè ja hem dit que els nombres primers sí que es poden multiplicar per 1. Vale? 3 per 1 no el girem. El següent múltiple de 3 és el 6, que ja el tenim girat. 3 per 3, 9, que ja l'hem girat. 3 per 4, 12, que ja està girat. Vale? Ara, 3 per 5, el 15. Vinga, continuem. Mira, fem una cosa. Fem com hem fet abans amb vosaltres. Anem a comptar de 3 en 3 des d'aquí. 1, 2, 3, ja està girat. 1, 2, 3. El 21 l'hem de girar. Del segon. Va. 1, 2, 3. Ja està girat. 1, 2, 3. El 27. No arribes ni... Em sembla que no arribes. Més avall ho fas tu, vale? 3, ja està. Aquest el girem. A partir d'aquí. 1, 2, 3. El 30 és múltiple de 3, que són 3 per 10, ja està girat. Fem aquí. 1, 2, 3. El 33 l'hem de girar perquè és múltiple de 3. 1, 2, 3. Ja està girat. El 36 perquè és parell. El 39. 2, 3, molt bé. El 39, el giro jo? Mira. Ara, 1, 2, 3. El 42 ja està girat. 1, 2, 3. El 45, el girem. 1, 2, 3. Ja està girat. 1, 2, 3. El 51, el girem. Posem-lo bé, el 51. 1, 2, 3. Vale. El 54 ja està girat. 1, 2, 3. El 57. 1, 2, 3. El 60. El 60 ja està girat. 2, 3. El 63. 2, 3. El 66 ja està girat. 1, 2, 3. El 69. Estem girant tots els múltiples de 3. 1, 2, 3. El 73. A veure, no. 1, 2, 3. El 72, que ja està girat. Vale? El 75 el girem. Molt bé. 1, 2, 3. El 78. El 78 és múltiple de 3, però ja està girat. 1, 2, 3. El 81. Papa, el 81, quin seria el que donaria? Quin número multiplicat per 3 dona 81? Em preguntes això? El 27, diria. El 27. 27 per 3 són 81. Vale? Perquè 9 per 9 són 81. Aleshores, 27 per 3 són 81. El 84 ja està girat. 87. Vale. 1, 2, 3. El 90 ja està girat. 1, 2, 3. 93. El girem. 1, 2, 3. El 96 ja està girat. 1, 2, 3. El 99 el girem. Vale? O sigui, tornem a la part de dalt del quadre aquest. Mireu, tenim... Mirem a la part de dalt del quadre. Mira, tenim que l'1 és un nombre primer, el 2 també, i hem girat tots els múltiples de 2. El 3 també és nombre primer, i hem girat tots els múltiples de 3. El següent nombre primer que hem descobert és el 5. Vale? Anem a girar tots els múltiples de 5. Sabeu quins són els múltiples de 5? Se'n recordeu? En què acaben? Amb 0 i amb 5. Vale. 5 per 1 és 5, 5 per 2 10, 5 per 3 15... 5 per Si us fixeu sempre acaben amb 5. 4, 20, 5 per 5. Tot allò. Vale, hauríem de girar tota aquesta columna i tota aquesta columna. Aquesta ja la tenim girada perquè, com que tots els que acaben amb 0 són parells, ja l'hem girat abans. Anem a girar tota aquesta columna del 5, menys el 5, que és un nombre primer. Molt bé. Totes blaves. Vale? Hi ha algun que ja estava blau perquè era múltiple de 3. Vale. Doncs ara ja tenim girats tots els múltiples de 2. I els altres són petits o parells. Primers, vols dir. Vale. En principi tots els altres seran primers. Anem a comprovar-ho, a veure. Mira, el 6 el tenim en blau, per tant no és primer. El 7 és un nombre primer. L'únic, ja ho hem